i ens han donat un missatge per vosaltres. Vos agrada la festa i la bauxa? Sí. Vos agrada disfressar-vos? Sí. I de dilluns heu de venir vestits tot d'un color. Ho heu sentit? Dimarts heu de venir disfressats amb la vostra disfressa preferida. Perquè vos en recordeu, deixam aquest cartell, esperant sentir-vos els vostres crits i rialls del nostre país. Bon Carnestoltes! Molt bé, una bona mambelleta. O no? Perdoneu el cartell, quin cartell mos han deixat? Quin cartell? No sé si sabrem llegir. Quin cartell? I què diu aquest cartell? Que l'hem de llegir? Què diu aquestes lletres grogues?